cop batejat, Jesús veié que l'Esperit de Déu venia cap a ell. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps, Jesús, que venia de Galilea, es presentà a Joan, vora el Jordà, perquè el bategés. Joan no el volia admetre al baptisme. Li deia: «Soc jo el qui necessito que tu em bategis. Com és que tu vens a mi?» Jesús li respongué: «Accedeix per ara a batejar-me. Convé que complim d'aquesta manera tot el que és bo de fer». Llavors hi accedí. Un cop batejat, Jesús sortí de l'aigua a l'instant. Llavors el cel s'obrí i veié que l'Esperit de Déu baixava com un colom i venia cap a ell, i una veu deia des del cel: «Aquest és el meu fill, el meu estimat, en qui m'he complagut». Baptisme del Senyor. Què aprenem de Déu? Entendre l'escenari. Escenari geogràfic. El riu Jordà, lloc simbòlic on Israel va entrar a la terra promesa, és també l'indret on Jesús inicia la seva missió. És un lloc de pas, purificació i nou començament. Escenari temporal. Aquest episodi té lloc just abans de la temptació al desert i el començament de la vida pública de Jesús. No és casualitat, Jesús s'identifica amb el poble pecador que ve a batejar-se, tot i que ell no necessita perdó. Aquest passatge en el context de l'Evangeli de Mateu. El bateig de Jesús és clau en la teologia de Mateu, perquè revela la seva identitat de fill estimat, manifesta la Trinitat i marca el seu compromís obedient amb el projecte del Pare. Abans del passatge, Mateu mostra la predicació de Joan Baptista i el seu anunci d'un bateig amb esperit i foc. Després del passatge, Mateu descriu la temptació de Jesús al desert. El narrador presenta Jesús com a protagonista actiu, que baixa, s'acosta, insisteix i accepta. Joan vol resistir-se, però Jesús té clara la seva missió. Personatges principals. Jesús, el fill obedient, solidari amb els pecadors, manifestat com a fill estimat. Joan Baptista, el precursor que reconeix la santedat de Jesús i es mostra sorprès. Déu Pare i l'Esperit Sant, tot i invisibles, es manifesten en veu i símbol. Diàleg i dinamisme. El breu diàleg entre Jesús i Joan mostra una tensió inicial que es resol per la fidelitat a la voluntat divina. Després, la veu del cel trenca el silenci i l'esperit descendeix. Motiu temàtic, identitat de Jesús, obediència, solidaritat amb la humanitat, manifestació trinitària, missió pública. Línia teològica. Jesús és el fill obedient, el servent, el Messies que no s'imposa, sinó que s'humilia. És un nou començament per a la humanitat, com ho va ser el pas pel Jordà per al poble d'Israel. Figura en què es presenta Déu. Déu es manifesta com a Pare que estima i confirma, com a Esperit que descendeix suaument, com a paraula que defineix Jesús. Exemple de la reflexió personal. Aquest passatge m'ensenya que la veritable grandesa és l'obediència a Déu. Jesús no actua com un superheroi ni com un líder autoritari. Baixa a l'aigua, es posa a la cua, s'identifica amb nosaltres. Això em parla d'un Déu que s'humilia per elevar-nos, que entra en la nostra història per santificar-la des de dins. El bateig de Jesús és una epifania de la Trinitat, una escola d'humilitat i una crida a viure el nostre propi baptisme com a missió. També jo sóc fill estimat. També en mi hi ha una veu que diu: tu ets el meu fill, la meva filla estimada. Ho escolto realment? Ho visc?